I aquesta setmana s'ha publicat l'obra picassiana de Josep Palau i Fabra, centrada en l'època del Guernica. El quart volum de la biografia més completa sobre el pintor malagueny i la seva obra vista per una de les persones que millor el va conèixer. De fet, Picasso va viure bona part de la seva formació aquí a Catalunya i arran d'això es va establir un vincle de l'artista amb el territori català. Un vincle que hem volgut recollir en el nostre reportatge a fons d'avui a càrrec de l'Antònia Castelló. La vida de Picasso va captivar l'escriptor i poeta català Josep Palau i Fabra a la dècada dels anys 30 del segle XX. Provenia de família d'artistes, el seu pare era pintor i això li va despertar l'interès per l'art. L'any 1947 va decidir conèixer l'artista Pablo Picasso. De fet, va anar a París amb una beca per conèixer-lo i va començar una relació d'amistat que li va permetre publicar nombrosos llibres sobre l'obra artística de Picasso, així com els 3 volums monumentals sobre la biografia del pintor malagueny. Palau i Fabra, però, va morir el 2008 i va deixar el mecanoscrit del quart volum per maquetar i editar. Aquesta ha estat la feina de l'escriptor i crític literari, també amic de Palau i Fabra, Julià Guillamont, i de la responsable de l'arxiu i fons documental de la Fundació Palau i Fabra, Alicia Bacarizo. Una tasca artesanal amb la qual han mantingut l'essència original del treball de Palau i Fabra. Tenia unes normes tan ben establertes i tan, diguem-ne, clares en el seu ordre que aleshores ens va obligar a partir d'un determinat moment de dir no, ho hem de fer igual que el Palau. És a dir, agafar una maqueta, anar tallant trossos de text, enganxar-los a la maqueta, enganxar les imatges i així ha sigut que hem acabat fent una cosa, editant un llibre una mica amb un procediment històric ja, pràcticament, no? Perquè jo crec que ja no es fan llibres d'aquesta manera. Clar, és un deure que teníem amb en Palau, no? Per moltes raons, no? Primer perquè és una obra importantíssima, com ja heu vist, vull dir, no hi ha un altre llibre de Picasso que sigui semblat a aquest, no? I després també que el fet de conèixer la persona i viure com s'ha esforçat, la passió que ha posat, no? És una gran notícia, molt esperada, i només una persona de la categoria i la qualitat de Julià Guillamont, que va conèixer tan a prop a Palau i Fabra, pot reconstruir aquest puzzle que va deixar Palau i Fabra absolutament amb anotacions i molt difícil de reconstruir. Aquesta setmana la Fundació Palau i Fabra de Caldes d'Estrac ha presentat el quart volum Picasso 1927-1939 del Minotauro a Guernica amb l'editorial Polígrafa. Que era molt més que una aposta, com he dit abans, era un deute dels que ara representem la Fundació, amb l'amistat que havíem tingut amb en Palau, amb la confiança que ell ens havia tingut per confiar en nosaltres per formar part d'aquest patronat i per poder culminar les coses que ell va veure que segurament li quedarien sense culminar. De fet, Joan de Muga, de l'editorial, considera fonamental el binomi Picasso-Catalunya. Picasso i Catalunya sempre van junts, perquè Picasso, encara que no és un artista català, ell sempre s'ha considerat quasi un artista català. La part potser de formació més important de Picasso passa a Catalunya i precisament Palau Fabra és, jo crec, la persona que ha fet més evident la importància que Picasso ha tingut per Catalunya, la importància que Catalunya li donava a Picasso i realment Picasso, que és un artista internacional, mundial, el més gran de tots, ell sempre a Barcelona i Catalunya va ser molt important. Pablo Picasso va arribar a Catalunya el 1895 amb només 13 anys. Les seves arrels eren malaguenyes, però la família havia residit a la Corunya, on el seu pare n'era professor de Belles Arts i van decidir fixar residència a Barcelona. Ja havia començat els estudis, però va ser a la ciutat on va estudiar a l'Escola de Belles Arts de la Llotja, on es va formar com a pintor. I durant uns anys va estar estudiant a Barcelona, es va formar a Barcelona, va fer amics a Barcelona, va sortir per la nit a Barcelona, per tant, a efectes, diguéssim, vitals, era un barceloní més. I durant aquests anys ell va trobar amistats importantíssimes que van tenir durant tota la seva vida. A Barcelona va rebre la influència dels moviments artístics europeus com el modernisme i va aixecar el vol per transgredir les normes acadèmiques. Es va alinear amb el postmodernisme i més tard a París va descobrir el cubisme. L'any 1904 va fixar la seva residència a París i va començar l'etapa rosa, però Picasso, sempre que podia, tornava a Catalunya. I va tornar l'any 17 a Barcelona i alguns
trobades puntuals més fins a l'any 34 en què va deixar de venir a Barcelona i a partir de l'any 36, amb la Guerra Civil Espanyola, doncs ja va dir que no tornava perquè mentre Franco estigués al poder ell va decidir que no tornaria. Dissortadament va morir abans Picasso que Franco i mai més va tornar a Barcelona. Al marge del de París, el Museu Picasso de Barcelona és un dels centres neuràlgics on es pot contemplar l'obra del pintor. A la seva exposició permanent es poden trobar els quadres d'època blava, bona part de la qual està feta a Barcelona. En ells el blau adquireix un paper predominant, matisat pel marró, el vermell, el verd i el groc, per mostrar una correlació de tristesa-sinceritat i escenificar la realitat que va copsar Picasso a la ciutat. És en aquesta època, del 1901 al 1904, quan el món dels marginats adquireix una gran rellevància com una expressió de denúncia social. Al Museu Barceloní també es poden veure obres de l'època modernista de Picasso. Del 1899 al 1900, quan Picasso torna a Barcelona després de la seva estada a Horta de Sant Joan, quan s'integra a l'avantguarda catalana. Picasso construeix el seu camí i el construeix al costat de molts altres, i alimentant-se i dialogant, i partint i trencant, i a vegades fent homenatges i a vegades burlant-se d'una sèrie d'artistes que els té molt propers, i com finalment penseu que el primer viatge és un nano de 19 anys. És una mica trencar el mite de Picasso, un geni aïllat, un creador, una campana de vidre, això pot ser quan té 80 anys i està en una mansió, però aquests anys són anys d'esponja i són anys molt, molt fructífers. Això no desmereix gens l'obra de Picasso, al revés. El que ens dona és més llum sobre la seva obra. El fet és que els Quatre Gats de Barcelona era el punt de trobada del món artístic i que va permetre a Picasso intercanviar coneixements amb artistes com Carles Casagemas, Jaume Sabartés, els germans Reventós, Soto, Cardona i Joan Vidal Ventosa. També hi va celebrar la seva primera exposició l'any 1900. En aquest cas, el primer marxant de Picasso també va ser català, es deia Pere Manyac i va ser qui li va signar el seu primer contracte per 1.500 francs al mes, que era molt diners en aquella època, i és curiós perquè, de fet, va ser la primera persona que va confiar en ell precisament en català, però ja a París, o sigui, el seu contracte li va fer quan estava a París. A Gósol, des de fa 6 mesos, hi ha un nou espai sobre Picasso. Al centre tot gira al voltant de l'estada de Picasso a Gósol, al 1906, on l'artista hi va pintar 300 obres en només 80 dies. El poble va trobar la inspiració en persones com Josep Fondevila o les dones de Gósol que Picasso trobava tan diferents a les de París i Barcelona. Ell sobretot pintava la figura humana. El paisatge no li va interessar en absolut. Va utilitzar el poble com un immens laboratori per canviar el seu llenguatge artístic. Provenia de l'etapa rosa, on pintava personatges del circ, acròbates, artistes. Cada cop que trobava una manera, una solució plàstica per pintar uns ulls, un nas, una boca, l'anava repetint fins que es convertia en estereotips. D'aquí, quan va arribar a París, les formes es van fer cada vegada més primitives, i això, tot barrejat amb l'art africà, va desembocar en el cubisme. El viatge a Horta de Sant Joan el 1898 per motius de salut, on va conèixer el seu amic Manel Pallarès, és un dels llocs que més va influir en les creacions de Picasso, ja sigui a Catalunya o lluny, a París. També durant aquests anys que Picasso va estar allunyat de Barcelona, de Catalunya, sobretot a partir de l'any 1904, que va ser quan ell va abandonar Barcelona i va deixar de ser un resident barceloní i es va convertir en un resident parisenc, en aquest cas, doncs ell va fer moltes obres en les quals apareixien elements barcelonins. Per exemple, sense trepitjar Catalunya, ell feia gravats de la Font de Canaletes, de l'estàtua Colón, etc. Per tant, és molt interessant destacar que aquesta vinculació humana va transcendir la vinculació física de quan ell va viure aquí a Barcelona. Picasso deia una frase que Palau recordava sempre, que era tot el que sé ho he pres a Horta, no? Deia, i en aquest aspecte també era molt desconegut això, és a dir, al començaments dels 60 tenia un coneixement molt imprecís d'aquestes estades de Picasso a Horta, i va ser Palau, gràcies al seu amic Joan Perucho, que era un escriptor també com ell, i que en aquella època era jutge a Gandesa i que anava molt per aquella zona, que van començar a freqüentar Horta i van conèixer encara gent que havia conegut Picasso, sobretot Pallarès, que havia sigut el seu gran amic de l'Escola de Llotja. I a partir d'això van anar reconstruint Palau, aquest vincle, aquest lligam tan important que havia tingut Picasso amb Horta.
De fet, la Fundació Palau i Fabra treballa en l'edició de les Memòries de Pallarès. Quan Picasso va anar a Horta i va anar convidat per la família Pallarès, en Palau encara va ser a temps de parlar amb el Pallarès, que havia estat l'amic d'infantesa de Picasso, i demanar-li una sèrie d'apunts sobre què havien fet durant l'estada que el Picasso havia estat a Horta. I no és un text que tingui un interès literari extraordinari, però en canvi és un testimoni fonamental que pot completar el que són les aportacions, en aquest cas indirectament, perquè no és un text de Palau, però és un text que sense en Palau no hagués existit, i crec que també és una de les coses que volem posar a l'abast del públic. Picasso sense Catalunya i Catalunya sense Picasso no serien el mateix. Les creacions de Picasso es van veure molt influïdes per la seva estada a Catalunya, els viatges esporàdics i els records de la seva gent. Al mateix temps que la rellevància de Picasso a nivell internacional han fet que Catalunya i els llocs on va residir o viure l'artista s'hagin convertit en llocs de culte. Com deia Josep Palau i Fabra, els quadres de Picasso són la seva biografia. No és estrany, doncs, que Catalunya, Barcelona, Gósol i Horta de Sant Joan i, sobretot, la seva gent hi siguin tan presents.